A les estanteries dels comerços i supermercats de proximitat hi haurà properament cecina, chorizo i paté amb licor d'arròs amb segell ebrenc. Coincidint amb Fira Abril al Perelló, l'Associació de Criadors de Brau de les Terres de l'Ebre ha presentat la nova gamma d'embotits que en els propers mesos promocionaran esdeveniments com Delta Fira o Fira Amposta. Es tracta de productes càrnics bovins de les ramaderies de la família Fumador, germans Margalef, Angelina Mur i Miquel Pallarès. Una marca de proximitat en el qual són productes de les Terres de l'Ebre i, com no, de les vaques que nosaltres criem i vedells de la nostra casa, dels ganaders que estem dins en aquesta marca. Són cecina de bou brau, xorissos, lo xoriç de blanc, xoriç roig i després paté en licor d'arròs. Vale? I són productes exclusius, són productes, el millor que tenim, que és la proximitat de les terres nostres de l'Ebre. Impulsar productes agroalimentaris, turístics i culturals són els tres eixos de la iniciativa d'Aurox Project, que vol reivindicar el paper del brau de l'Ebre com a potencial conservador del territori. Un projecte que a la vegada busca regenerar el sector ramader ebrenc i restar dependència dels festejos taurins. A les Terres de l'Ebre hi ha 9 de les 10 ramaderies de bous braus de Catalunya, amb un miler de caps.